Mercedes. Bé, así a Rocafort tinguérem a l'Antonio Machado més compromès, a Villamparo, una vila preciosa d'estil modernista. La requisaren i va viure així 15 mesos. Mira, allà mateix. Ara per a Sant Salem, que no ho sabies? Aquests fets no són coneguts més que per uns quants. Els de l'associació som els que ho hem organitzat tot. Serà un homenatge molt especial. Pues esperemos que nuestra república pueda contener al enemigo, a pesar de que los sublevados cuentan con el apoyo de Italia y Alemania. He denunciado repetidamente a los gobiernos de Inglaterra y Francia por no defender la legitimidad de la República Española. Pero no sé, quién sabe lo que puede pasar. Estamos en manos del destino. Con los pies por delante me tendrán que sacar de esta casa para llevarse a mis hijas. No te pongas melodramática, cuñada. Jo, com podria menjar cada dia i jugar en els carrers sense que una bomba acabara amb la meua vida, sense temor. Però clar, vosaltres, els joves, com voleu entendre. Jo vaig veure creuar la frontera Antonio Machado amb sa mare, el seu germà i la seva cunyada. Eixes imatges no s'han esborrat. Yo ya no me quiero ir de aquí, Teresa. Aunque sé que pronto me obligarán a dejar Valencia. Tú lo sabes igual que yo.